Hola, amics i amigues, com esteu? Posa el millor somriure que tinc en les circumstàncies en les que estic. Dos xiques barallant-se, la meva dona que no em parla, la meva sogra que em vol matar. Què passa? I damunt estos dos vull estar de morros perquè no volien eixir. Per què no volíeu eixir avui? Perquè és que estàvem veient una sèrie en Netflix. Total, que dic jo, com que no aneu a eixir, així que jo dic, anem a aprofitar, i no vaig a perdre una eixida, i me'n vaig a veure com tinc el cotxe, perquè jo el cotxe fa quasi 2 mesos que no sé, i aquest cotxe on està. De totes formes, jo ja, en vista de que això podia passar, jo el dia 13 ja vaig anar a moure el cotxe. Tinc el cotxe en un pàrquing. Entonces, claro, lo que tampoco yo de recibo es que yo tenga que tener ahora, estar en la puta cuarentena, pero estar en cuarentena más de gastar una pasta en pàrquing. Aleshores, dic, vaig eixir i trac el cotxe, i que siga el que Déu vulgui. A mi, si m'haig d'infectar, doncs m'infecte, però jo el cotxe l'he de treure del pàrquing. Important, obrir la porta sempre en el dit este. Ara entrar hacia el subterrani em fa por, al pàrquing este, perquè això si ara fora de zombis, ara sí n'hi haurien zombis. Perquè això ara fa molta por, que està buit. On està el cotxe? On l'ha deixat la meva dona? No m'ha dit el d'això. Ara això no va. Ai, mira, ja està. Vaig a entrar i vaig a buscar un aparcament perquè és que jo també, quarantena, però, claro. Ja anem. Ja anem. Ja està. No, al final, lo bo és que el dit este el desarrollarem. Bueno. Per variar, la meva dona ja m'ha deixat el cotxe sense quasi gasolina. Ja, com sempre. Tu imagina com han canviat les coses des del dia que vaig eixir jo. La vespre de que decretaven l'estat d'alarma ahí en el cachondeo del ditet. Que encara ho faig, la veritat. Quan no duc guants, tot després te llaves bé la mà. Mira què m'ha trobat. El cotxe. Ahí el tinc. Hòstia, doncs m'esperava que tindria més merda. Està prou net, no? Mira. Arrancarà això. Ja veuràs, quan s'acabi tot el confinament, com aniran les grues i les bateries. Hola, què tal? Molt bons els vídeos. Ai, gràcies. Gràcies. Ai, què tal? Guardem les distàncies, Guardem les distàncies. Gràcies. De veritat, per una volta que soc tan famós i estic tancat en casa no puc eixir a disfrutar-ho. Ostres, este carrer que sempre està ple de terrassetes i d'ambient, ara que ve el valoratge, el calorefaller, la de gent que estaria ahí fent cervesetes. Digues, fill. Pues quan estava anant a la mama per on està el Titos, Sí? pues molava perquè podíem fer chúpate esa. Ahora no, tenemos que ir por donde no hay igual. Sí, deixa-ho estar. La veritat és que això mola un poc, perquè anem ara mateix pel mig del carrer, que estàvem en un poble, i tal que sí. Som els amos ara del carrer, no n'hi ha cotxes, i anem per a Morrota. Yeah! I jo tinc una pregunta. Estos ara què collons estan menjant? Els coloms, qui els alimenta? Per què no es moren? El parc infantil està buit, però la zona de gossos, no sé si ho podeu veure, però això està així. Los perritos. Ala, va, un partit de futbol. Ara, t'he que baixar. Ui, quina parada! Mira, Víctor, estan aplaudint-te i tot. Han eixit a aplaudir-te i tot, els balcons. Ostres, és la primera volta que me pilla en el carrer a les 8 de l'esprà, en la gent aplaudint. És una sensació curiosa. Una sensació curiosa. Mira este. Mira este. Gràcies, diu. És fort, Que tampoc hi ha molta gent aplaudint. Jo crec que la gent ja està un poc hasta el pardal ja, no? D'eixir a les 8, perquè abans, quan era de nit, encara eixies en el pijama. Però ara, clar, com encara és de dia, a veure qui és el valent que ix. I este, que se pensa que està en Wembley. En fi, amics, ens veiem dilluns. Ens veiem dilluns perquè demà és divendres, el dia del treball, i jo no vaig a fer vídeo. Hala, fins dilluns. Adeu. Què passa?